Cada any moltes persones, també amb discapacitat, trien visitar la ciutat de Barcelona. I perquè tu també gaudeixis de tot el que et pot oferir la nostra ciutat, ens hem proposat conèixer-te millor. Per fer-ho, posem el nostre patrimoni i els nostres artistes al teu abast. I gràcies a recursos com les maquetes tàctils o les visites adaptades, aconseguim que l'arquitectura i l'art siguin una forma universal d'entendre'ns. Estem afegint rampes a tots els accessos i treballant per acondicionar tots els indrets i serveis de la nostra ciutat. Perquè tenim la voluntat que tothom pugui endinsar-se en la nostra cultura i viure la vida com només es viu a Barcelona. Treballem cada dia per oferir-te allò que desitges trobar. Perquè acostar-nos més a tu també és apropar-nos a la Barcelona que volem. Una ciutat diversa i oberta al món, que vol seguir estant a prop de les persones.